Vaida es mira al espí y no es veu la cara. No se la ha vista mai. Sencillamente, porque no entiende. Ni cara, ni orelles, ni cabello. No te cap. ¿Qui no té mà? Es manc. A qui li falta una cama? Coix. A qui li falta un ull? Tort. Però no n'hi ha cap paraula per anomenar aquell que no té cap. Perquè una persona sense cap no és possible. Però Vaida és real. Perquè parla, juga, estudia, somia i riu.